seguit, sí, amb molt de gust, us començo a llegir la declaració. Juntes som més, diu el manifest del 8 de març de 2018, cridant a totes les dones a plantar-nos i fer vaga. Una vaga laboral de cures, de consum i estudiantil. Des de la sectorial Dones de l'Assemblea, animem a totes a sumar-nos a la mobilització internacional de la vaga per reivindicar i fer visibles les desigualtats i opressions que patim les dones d'arreu. Tenim tots els motius del món per sortir al carrer. Fem-ho. Les diferències salarials entre homes i dones d'un 23% de mitjana que equivalen a treballar sense cobrar uns 60 dies l'any, amb incidència directa amb les cotitzacions i prestacions vinculades.